Jo sóc la Maria Font i porto la gestió del projecte de Finca Batllori juntament amb el Marçal. És un projecte al celler que van començar els meus avis als anys 80 aquí al Penedès. La missió de Batllori es basa sobretot en aquest lloc, en la Finca Batllori, que està a Subirats, aquí a un racó del Penedès. La masia de Can Figueres, que està dins de la finca, és del 1699. I l'edifici, el celler, és dels anys 50, que des d'aleshores s'hi ha elaborat caves ininterrompudament. Des dels anys 80, el meu avi es va enamorar d'aquest lloc i ell es va posar a gestionar el celler i a cuidar, no?, sobretot la finca. Des de fa uns anys, els joves estem al capdavant del celler i hi ha hagut un relleu generacional. I el que hem fet és veure el celler o Batllori, no només, o aquesta finca, no només com un celler, sinó com un projecte global. Parteix d'una finca, d'un entorn que hem de cuidar, i a partir d'aquí una de les coses que fem és elaborar vins i caves, però en fem d'altres. Tot el tema d'activitat, propostes culturals, nosaltres fem també festes. És una manera de compartir aquest lloc, compartir el territori, compartir la cultura del vi i també la cultura en general. Per nosaltres la sostenibilitat és cuidar les persones, el centre és cuidar les persones. I nosaltres ho fem a través de cuidar un tros del món, compartint-lo amb ells, fent activitats, fent productes que tenen una ànima darrere, que estan ben fets, que busquen la qualitat, que busquen que la gent els gaudeixi. I crec que per nosaltres tenir aquest certificat, doncs, al final és també de cara a l'exterior, de cara a la gent que té contacte amb l'empresa, doncs és una manera de visualitzar aquesta filosofia i aquesta manera de treballar i tot aquest projecte que estem fent aquí. Ha estat un any dur, un any difícil, la situació ens ha fet accelerar-ho i hem obert un wine bar que sobretot es basa en la terrassa i també tenim interior, però que es tracta de venir a gaudir de la natura, d'una copa de vi o cava, de tastar els nostres productes en aquest entorn, no?, just d'on surten. I doncs això ha sigut una de les vies que hem fet i la veritat és que estan funcionant molt i amb el certificat doncs ens ajuda que la gent doncs pugui saber que nosaltres hem fet totes aquestes mesures per tal de que es pugui fer les activitats amb total seguretat i que estiguin tranquils, que al final es tracta d'això, de que hi hagi seguretat i que la gent pugui estar tranquil·la. Aquest any hem avançat bastant i hem anat fent diverses millores. D'una banda, sobretot el tema de comunicació, de divulgació, de sensibilització. Aquí crec que podem fer més coses. Després també encara hi ha un marge de millora en tema energètic que podem fer també. A nivell de producció, dels elements de producció, hi ha alguns que tenen difícil tractament a nivell de residus i estem mirant alternatives o a veure com podem solucionar-ho. Aquestes són les principals coses, diria, que tenim, els reptes d'aquest 2021.